trastorns mentals més comuns en la població, incloent la depressió major, s'aborden en atenció primària. Tanmateix, hi ha deficiències significatives en el diagnòstic, tractament i seguiment dels pacients amb depressió i els resultats clínics sovint no són satisfactoris. En atenció primària, els pacients amb depressió massa sovint no tenen un seguiment adequat, així que es perd l'oportunitat de supervisar l'evolució clínica i el compliment del tractament, i d'aplicar mesures per millorar l'adherència, o de modificar o ajustar el tractament si l'evolució no és satisfactòria. El model assistencial d'atenció a la malaltia crònica ofereix un marc adequat per millorar el maneig de la depressió en atenció primària. L'INDI és un programa multicomponent per la millora del maneig de la depressió en atenció primària. Està basat en el model d'atenció a la malaltia crònica i està dissenyat i adaptat pensant en la seva aplicabilitat en les condicions habituals de l'assistència primària en el nostre sistema de salut. Els seus components són bàsicament de caràcter clínic, formatiu, d'organització en el si del propi equip d'atenció primària i d'educació sanitària dels pacients. Els aspectes formatius del programa INDI consisteixen en unes jornades que es fan de forma anual dirigides als metges i infermeres d'atenció primària. El contingut formatiu es basa sobretot en que aquests adquireixin habilitats per al diagnòstic, per a la valoració del risc de suïcidi, per al tractament de la depressió i la seva monitorització. Sobretot es va fer èmfasis en quant al seguiment clínic actiu. Les infermeres, per participar en el programa INDI, no cal que tinguin formació prèvia en salut mental. Abans d'iniciar el programa, es fa una jornada formativa que consisteix en formació clínica sobre aspectes de la depressió, tractament, efectes secundaris i com millorar l'adherència al tractament. Per altra banda, es dona formació sobre el pla de cures infermer que s'articula entorn a la psicoeducació del pacient i la seva família. Està disponible un manual pel maneig de la depressió en atenció primària que conté capítols dirigits al diagnòstic i avaluació de l'episodi depressiu, a l'avaluació i maneig del risc de suïcidi, a l'utilització del PHQ-9. El PHQ-9 és un qüestionari que és molt útil per ajudar al diagnòstic de la depressió i sobretot pel seguiment sistemàtic de l'evolució del quadre depressiu. També capítols que tracten de la coordinació entre l'atenció primària i psiquiatria, a l'organització en el si de l'equip d'atenció primària i la coordinació metge-infermera i el paper d'infermeria en el maneig de la depressió i, finalment, a l'educació sanitària dels pacients. Dintre de les funcions del personal d'atenció primària, concretament els metges, feien la detecció i el diagnòstic de la depressió, feien una valoració de la gravetat d'aquesta depressió, també feien una valoració del risc de suïcidi i analitzaven les possibles comorbiditats tant orgàniques com psiquiàtriques associades a l'episodi depressiu i plantejaven un pla terapèutic. Les funcions que té el personal d'infermeria bàsicament són assistència al pacient a través del pla de cures, fer el control i el seguiment clínic del pacient a través del PHQ-9, coordinar les relacions amb altres professionals, infermeres, metges, psiquiatres, donar suport emocional al pacient i la seva família a través de la psicoeducació i favorir l'adherència del tractament dels antidepressius del pacient. Els aspectes terapèutics estan basats en les recomanacions de la guia britànica NICE i de la guia
per al maneig de la depressió del Sistema Nacional Espanyol de Salut. El programa preveu el seguiment clínic del pacient a través del PH9. En funció d'aquest seguiment clínic, la infermera donarà informació al metge referent. Per millorar l'adherència al tractament, la infermera té un programa estructurat per avaluar si el pacient ha iniciat el tractament, per avaluar si el pacient continua amb el tractament i per avaluar les dificultats que té el pacient en funció dels efectes secundaris de la medicació. El programa INDI estableix un calendari recomanat de visites tant pel metge com per l'infermera. Inicialment, el pacient ha de ser vist una i dues setmanes després del diagnòstic i d'haver iniciat el tractament, i després el calendari preveu com a mínim una visita mensual fins a assolir la remissió i, en una fase posterior, una visita cada dos o tres mesos en les fases de manteniment del tractament. Cal dir que aquest calendari pot ser adaptat segons les necessitats del pacient i segons l'evolució del quadre depressiu. En els casos que es fa necessària la intervenció dels especialistes de salut mental, psiquiatres i psicòlegs, el programa INDI el que fa és que afavoreix molt els procediments d'interconsulta i derivació. Són pacients que arriben molt treballats en els aspectes d'objectius i d'expectatives, i això afavoreix molt l'adherència i la vinculació amb l'equip del centre de salut mental. D'altra banda, el que afavoreix el programa és el grau de cooperació entre els dos nivells assistencials, de manera que el referent segueix estant a l'àmbit de l'atenció primària, i això comporta que hi hagi una responsabilització en les intervencions i el tractament del pacient i, sobretot, una continuïtat de cures. Una part important del programa INDI és l'educació sanitària dels pacients, que s'encomana a tot l'equip d'atenció primària, però especialment a infermeria. Els continguts psicoeducatius són personalitzats i s'apliquen de forma individual a cada pacient i bàsicament consisteixen en una explicació del que és la malaltia, intentant evitar qualsevol creença o prejudici estigmatitzant, una part dedicada al tractament antidepressiu, fent èmfasi en la importància del compliment terapèutic i parlant de forma realista sobre l'eficàcia i sobre les expectatives que es poden tenir sobre el tractament, una part dirigida a consells d'automaneig dels símptomes depressius i les dificultats associades a la depressió, que puguin ajudar el propi pacient, i finalment una part dirigida a implicar a familiars o persones properes al pacient deprimit en el propi procés terapèutic de la depressió. Com hem pogut veure en els resultats presentats, el programa INDI és un programa eficaç, un programa que millora els resultats clínics de la depressió en termes de taxes de resposta al tractament,
de remissió de la depressió i de millora de l'estat funcional dels pacients. A més, aquest programa es va dissenyar tenint molt en compte la seva factibilitat i totes les mesures que incorpora són mesures fàcils, senzilles d'aplicar en les condicions habituals de l'atenció primària en el nostre sistema de salut, de manera que si es demostrava la seva efectivitat, fos fàcilment aplicable. Tenim, doncs, un programa per millorar el maneig de la depressió en atenció primària eficaç i factible.